Aquestes darreres setmanes hem escoltat moltíssim una paraula, nacionalització, arran del conflicte de Nissan i de les seves subcontrates i també del conflicte d'Alcoa. Hem escoltat tant aquesta paraula que ja surt als mitjans de comunicació i que fins i tot ha arribat al Parlament. Però què és nacionalitzar? Què és aquesta nacionalització? Bé, nosaltres defensem que la nacionalització és l'única alternativa per mantenir la font de treball a casos com el de Nissan, Alcoa o altres empreses també que es trobin en una situació semblant. Però aquesta nacionalització no pot basar-se en una compra o una compensació als capitalistes, que porten anys, o fa anys que s'emporten milions d'ajudes públiques o d'exempcions fiscals o d'altres tipus d'ajudes. Nosaltres defensem que la nacionalització és l'única alternativa per mantenir la font de treball a casos com el de Nissan, Alcoa o altres empreses que es trobin en una situació semblant. Però aquesta nacionalització no pot basar-se en una compra o compensació als capitalistes que fa anys que s'emporten milions de diners públics en forma d'ajudes o d'excepcions fiscals o altres tipus d'ajudes, no? Aquesta nacionalització ha de basar-se en una expropiació sense cap tipus d'indemnització i que es posi la indústria sota el control dels seus treballadors i treballadores. Per què dèiem que és la nacionalització? Potser millor la pregunta és quin tipus de nacionalització, no? Perquè escoltem parlar de nacionalització des d'Esquerra Republicana fins a Más País d'Íñigo Errejón, no? No som la mateixa nacionalització, hi ha tipus o estan defensant un altre tipus del que nosaltres estem proposant i que és el que estem explicant i és el que veurem ara. La CUP la va llançar fa uns dies com una possible sortida i també hem vist com Más País, Esquerra Republicana o el BNG la van proposar a la Comissió de Reconstrucció com una possible solució també pel conflicte de Nissan i Alcoa. Pel que fa als últims, la idea és que l'Estat es faci càrrec de les empreses per mantenir els llocs de feina. Però clar, en quines condicions? Quin tipus de nacionalització en proposen, no? Que és el que dèiem abans. En el cas d'Esquerra, la proposta és que l'Estat entri com a accionista de les empreses seguint una mica el model francès on l'Estat per una banda injecta diners públics com aquí a les empreses i per altra banda és accionista, com per exemple la Renault. La Nissan s'ha portat durant els últims 10 anys uns 180 milions de fons públics, dels quals 25 milions són de la Generalitat. Una de les coses que no s'aclareixen d'aquesta proposta és si aquesta entrada com a accionista per part de l'Estat seria amb caràcter retroactiu. És a dir, si aquests 180 milions que ja se l'han donat a la Nissan en forma d'ajudes es farien servir per convertir les accions de la Nissan en propietat pública o si el que es faria és que l'Estat li donessi encara més milions per entrar com a accionista. Quina és la lògica de que l'Estat sigui accionista o formi part dels consells d'administració d'empreses com la Nissan? Doncs el que diu Esquerra Republicana és que d'aquesta manera l'Estat podria incidir en la presa de decisions d'aquestes empreses i en aquest cas concret conservar els llocs de feina, és a dir, que les plantes de Catalunya no es tanquin. Però, per altra banda, el mateix Pere Aragonès reconeixia que, tot i així, era poc probable que es canviessi la decisió de tancar les plantes a Catalunya. És a dir, que aquesta és una falsa nacionalització, la que proposa Esquerra Republicana. És una mesura també impotent i molt cara i que s'assembla moltíssim a fer una altra injecció de diners públics a aquestes empreses a canvi d'algunes promeses i en aquest cas també d'accions per l'Estat. Altres grups parlamentaris també s'han pronunciat a favor d'una nacionalització com Más País o el BNG, encara que sense aclarir en quines condicions, sense aclarir si és una proposta com la d'Esquerra
o si és una proposta amb una altra perspectiva. Per part del govern, la ministra Maroto deixava clar que no es parlava de nacionalització, que el que s'espera és que una iniciativa privada es faci càrrec de la Nissan i que, en tot cas, el govern el que faria és acompanyar aquesta empresa privada, és a dir, donar-li més milions. L'oposició des del govern central i des del govern català ve des de la defensa de l'ortodòxia econòmica neoliberal i del mantra de que l'Estat no pot intervenir només que quan els capitalistes ho necessiten sense demanar-los res a canvi, com vam veure el 2008 amb el rescat a la banca o amb el rescat de les autopistes. Per la seva part, el vicepresident Pablo Iglesias responia molt ambiguament a la qüestió de la nacionalització, dient que era perfectament possible amb la Constitució espanyola, però que amb el president de Bankia ell no era partidari de quedar-se amb empreses si això suposava fer-se càrrec de les seves pèrdues. Clar, Bankia no va ser una nacionalització. Bankia va ser un rescat milionari a la banca. No és el mateix. I fent aquesta comparació, l'única cosa que es fa és, primer, enganyar i segon, atemorir amb que l'Estat es faria càrrec d'unes pèrdues milionàries en plena crisi econòmica. Una cosa semblant deia la consellera Chacón a la ràdio quan assenyalava que no hi havia diners públics suficients per fer-se càrrec de les indemnitzacions per les empreses nacionalitzades. Clar, aquí la pregunta és per què cal indemnitzar a empreses que, com la Nissan o Alcoa, porten anys rebent milions i milions en ajudes públiques. També la CUP, juntament amb altres organitzacions de l'esquerra independentista catalana, han defensat la nacionalització de la Nissan com la solució al tancament, però no han aclarit en quines condicions, i aclarir-lo es fa més urgent ara que hi ha altres forces polítiques com Esquerra proposant una suposada nacionalització per referir-se a rescats o possibles rescats d'empreses privades o a noves injeccions de fons públics. Com a força política que es defineix com anticapitalista, la CUP hauria de plantejar-la. Hauria de plantejar una nacionalització sense cap tipus d'indemnització i sota el control dels treballadors i treballadores. I és més, hauria de plantejar al Congrés i al Parlament de Catalunya un projecte de llei de l'expropiació de la Nissan, de les seves subcontrates, d'Alcoa i de totes aquelles empreses que es troben en la mateixa situació i exigir als partidaris d'aquesta mesura que li donin suport. Presentar una proposta com aquesta té la lògica de ser un gran punt de suport per desenvolupar una gran campanya política en suport a la lluita dels treballadors i treballadores de la Nissan i d'Alcoa, juntament amb la resta de sectors de l'esquerra política i sindical que puguin compartir-la, però també de donar una altra perspectiva a aquesta lluita que vagi més enllà de trobar millors indemnitzacions o de trobar un nou inversor per la Nissan. Com dèiem al principi, la nacionalització sense cap tipus d'indemnització i que posi el control en mans dels treballadors i treballadores és l'única alternativa per conservar, per mantenir els llocs de feina i les condicions laborals, sense que hi hagi cap tipus de trasbassament de diners públics, de fons públics a patronals que decideixin tancar i anar-se'n. Així ho van defensar, per exemple, l'altre dia els treballadors i treballadores de la sanitat pública en solidaritat amb la Nissan. El sector automobilístic està en crisi des de fa anys i això no ho canviarà que arribi un nou inversor per la Nissan. De fet, aquest nou inversor és molt probable que en arribar el que faci sigui acomiadar a una part de la plantilla, fer retallades, rebaixar les condicions laborals, etc. Per això, una nacionalització com la que comentàvem podria garantir que la continuïtat de l'activitat es realitzi reconvertint tot el necessari per produir béns realment útils i necessaris, com ara, no sé, com poden ser vehicles no contaminants o vehicles col·lectius o equipament hospitalari o generant energies renovables. Aquesta reconversió no es pot deixar en mans del govern perquè pensi un pla, perquè això és deixar-lo en mans dels mateixos que porten anys retallant i privatitzant la sanitat i els serveis socials.
Per això és important lligar la demanda de la reconversió amb que aquesta quedi en mans de treballadors i treballadores i de representants d'usuaris i de consumidors. És també aquesta l'única sortida viable per imposar a les empreses elèctriques que porten anys apujant els preus del subministrament i fent talls a qui no puc pagar aquest subministrament perquè no puguin fer cap tall més. Baixin les tarifes i planifiquin segons les necessitats dels barris pobres i populars. Però també fins i tot per aconseguir les demandes del sector sanitari que s'està manifestant tots els dimecres pel retorn del 5%, contra la precarietat del sector o per una sanitat 100% pública. És necessari nacionalitzar la sanitat privada i els seus recursos i posar-los sota control del personal sanitari i també dels usuaris. Si es vol evitar la sagnia d'acomiadaments que comença ara però que continuarà, si es vol acabar amb la privatització encoberta de la sanitat, si es vol acabar amb la precarietat laboral, cal rodejar de solidaritat tots els processos de lluita i resistència que hi hagi, alhora que cal oposar un programa alternatiu al de les direccions sindicals burocratitzades i al de les administracions.